La principal característica que la diferència de la resta de proveïdors de CatSalut és que els propis professionals sanitaris i també no sanitaris són alhora propietaris de l'entitat proveïdora. I això dona joc a gestionar els recursos humans i els recursos econòmics d'una manera molt més àgil i pensada per donar el millor servei possible a les persones. En aquest sentit, podem contratar les persones que nosaltres considerem que són les millors per conformar l'equip. I aquesta és una característica molt específica. El treball en equip a l'atenció primària i aquest model dona marge per fer-ho a diferència de totes les restes. Sotmesos a les normes legals del personal laboral, però ho podem fer-ho. I l'altre és l'ús dels recursos que podem decidir a què els destinem i que bàsicament només van destinats als propis professionals o en el servei a les persones, sense estructures intermèdies que incrementen els costos i aporten molt poc en el valor del servei. Les EVAs, des del seu inici, han influït d'una forma important en el sistema sanitari català. De fet, des del 96 no hi ha hagut ni a Catalunya ni a Espanya cap altra novetat important en l'àmbit de la gestió dels serveis sanitaris i des d'un bon inici vàrem portar a l'assumir el risc amb la prestació de farmàcia i en la prestació de proves complementàries. Fins a aquell moment, l'any 96, els equips que estaven contractats pel CatSalut NOICS podien demanar totes les proves complementàries que volien i el CatSalut les pagava directament. I a partir de la nostra experiència, ens passaven un pressupost que està controlat i que no es pot superar i nosaltres assumíem el risc de gestionar tant les proves complementàries com la farmàcia. I això ha portat un augment de l'eficiència amb els mateixos o amb menys recursos, fer-ho de més qualitat i a l'abast de tots. I per tant això és un element molt important. El segon ha estat aquest estímul de competir entre diversos models per fer-ho el millor possible. Tots volem ser els millors i això s'ha mantingut durant aquests 20 anys i crec que es mantindrà i és important. I l'últim element destacat és la satisfacció que els professionals que treballen a les EVAs tenen i que s'ha mantingut durant tots aquests anys i també l'alt nivell de satisfacció per sobre de la mitja de Catalunya dels ciutadans en aquestes entitats. Per tant, els objectius que perseguia les EVAs a l'inici, l'eficiència i la satisfacció de professionals i ciutadans amb uns bons resultats de salut. Les EVAs en el model, el primer que han de fer és mantenir el que han assolit, els resultats de salut excel·lents, la satisfacció dels professionals i la satisfacció dels usuaris dels ciutadans o les persones que tenen, que per això hi som, I aquests són elements de mantenir. I mantenir això és important. Fins ara ho hem fet, són 20 anys, no és una casualitat, i hauríem d'avançar amb, més que en fer-nos transparents, en posar a disposició de la ciutadania, de la societat, els nostres resultats, que ens coneguin a fons, amb la màxima transparència i vegin que estem fent, i ells validin que estem fent un ús dels recursos excel·lent en termes d'eficiència. I per tant, en aquest sentit, ho estem treballant conjuntament amb el Col·legi de Metges, hem aprovat un codi ètic que volem posar en marxa i des d'aquesta institució, del propi col·legi, es validaria a través d'auditories anuals, bianuals, que aquest ús respon exactament en el codi ètic que hem aprovat. Jo crec que aquesta és una mesura que no ha adoptat fins ara cap dels proveïdors no EVA i que nosaltres ens volem avançar i situar-nos com una entitat de caràcter social que la seva missió és atendre el millor possible als ciutadans de Catalunya en el menor cost possible. Nosaltres vam crear un sistema de salut, vam començar a crear-lo l'any 85 i el vam fer per una determinada població molt més jove i amb molts problemes aguts que estaven molt mal controlats perquè no hi havia un sistema previ capaç de fer-ho. Ho hem fet molt bé, tenim uns resultats excel·lents, però ara la població és molt diferent. Tenim moltes més persones cròniques
tenim molta més expectativa de vida i les necessitats d'atenció d'aquestes persones cròniques més evolucionades són sempre socials i sanitàries. I, per tant, els dos models socials i sanitaris que tenim no són capaços de respondre a això. En aquest sentit, hauríem de fer un redisseny de tots els processos d'atenció de les persones en funció de la seva condició de salut i adaptar tots els serveis en aquesta nova manera de veure i de pensar. Les EVAs hem sigut capaços, a diferència de la resta de proveïdors, d'adaptar la nostra organització a les necessitats dels serveis que ha tingut el CatSalut. I, per tant, aquests elements que tenen les EVAs les hauríem de traspassar a tots els proveïdors i poder fer aquest procés d'adaptació que és no menor, és en profunditat, és una transformació, no és una adaptació, és una transformació. I, per tant, crear un model d'atenció a les persones, un model centrat en les persones, social i sanitari, és una transformació que requereix de molta capacitat d'adaptació de les institucions. I les EVAs som un bon exemple.